Molt bona tarda, són les 6 en punt, estem en directe i comencem la setmana amb un programa carregat d'energia. Tres nois debatran sobre l'ús del català a TV3. Javier Derauskin, de Joves del Canvi, haurà de bregar de valent en un debat que promet ser un dels més tensos de la temporada. A l'altra banda tindrà Força Catalunya i el Front Nacional. Presento els contertulians del dia d'avui. Javier Derauskin, Joves pel Canvi. Moltes gràcies per tenir-me. Igualment, el plaer és nostre, com també és un plaer escoltar una vegada més el Magí Hildebrand del Front Nacional de Catalunya. Moltes gràcies. I una novetat en el programa de Força Catalunya, Adrià Julià. Moltes gràcies. Havia vingut fins aquí l'Ernest Piserra, però ara ets tu el que vindrà en el programa, no? Correcte. Doncs un plaer, un plaer. Recordo la pregunta del dia, ha de ser TV3 100% en català. Us respondran aquí en directe els tertulians i també vosaltres des de casa. Torno a recordar el telèfon aquí baix, 936670022. Magí. Bueno, nosaltres des del nostre partit defensem que TV3 sigui una institució que defensi bàsicament el català i, a més, els principis del nostre partit defensen que l'única llengua oficial a Catalunya ha de ser el català i l'occità. L'occità s'ha d'emetre a la seva regió, que és petita, però s'ha de respectar els seus drets lingüístics i, evidentment, TV3, sent una institució catalana, des de la visió del nostre partit i la meva ideologia, doncs hauria d'emetre 100% en català. I perdona'm que canvi una mica de tema un moment, sí, perquè volia donar el meu condol. Avui s'han mort dues persones, un pilot i un copilot d'helicòpter del meu municipi, de la Vansa i Fórnols. Estaven fent una feina de manteniment de la línia elèctrica i han tingut un accident. Vaig conèixer un dels pilots fa un mes i, bueno, només dir-li a la família que la vida és de tot menys justa i que força i que continuïn endavant. Cert, l'Alt Urgell, no? L'Alt Urgell i el municipi de la Vansa i Fórnols, sí. Javier. Bueno, ho sento molt, la pèrdua. Jo crec que una televisió pública de qualsevol país, ja sigui o regió o comunitat autònoma, ha de ser una televisió que reflexi la diversitat de la societat, que reflexi la diversitat de la gent, la diversitat cultural i, per tant, evidentment, no és normal que una televisió pública sigui 100% d'un idioma quan en tenim dos oficials, perquè... Tres oficials. No us agradarà, però el castellà també està reconegut com una llengua oficial, igual que el català, a l'Estatut d'Autonomia català. Llavors, que no ho defensin, d'acord, però s'ha de respectar les lleis i en aquest cas s'ha d'incloure també l'espanyol a la televisió pública catalana. Sí, de fet va haver-hi molta polèmica perquè, precisament estem fent aquest debat per això, perquè la setmana passada va haver-hi una sèrie, si no recordo malament, que es deia Drama, que la van fer en castellà a TV3 i va haver-hi moltíssima polèmica, com ara seguirem comentant. Escoltem abans, però, el company de Força Catalunya, Adrià. És cert que TV3 en els darrers anys cada cop ha anat incorporant més el castellà en els seus programes i inclús ho hem vist en el cas de la sèrie de Drama, però jo crec que aquest fet és una visió de la televisió pública de Catalunya erroni. Erroni perquè TV3, el seu objectiu principal com a televisió de Catalunya és difondre l'ús del català i renormalitzar, després d'un cop iniciada la transició, l'ús del català en àmbit públic a Catalunya. I també crec que és totalment erroni el fet que es digui que TV3 ha de reflexar la diversitat cultural de Catalunya. Catalunya, l'idioma de Catalunya, l'idioma propi de Catalunya és el català i no ho és cap altre. I, per tant, creiem nosaltres, no té per què reflexar altres idiomes imposats, com són el castellà, de Castella, o com podria ser, per exemple, el gallec, o com podria ser el basc. Per què dius de Castella? D'Espanya? Què vol dir de Castella? Bueno, es diu que l'espanyol és l'idioma de tot Espanya, però en realitat crec que és un error greu de concepte, perquè l'espanyol i el castellà són el mateix i s'utilitza indistintament la mateixa paraula. Això què vol dir? Que el català és menys espanyol, per exemple, que el... Clar, aquí podríem entrar en un debat que... Si em permets, el que diu l'Adrià és interessant sentir-ho, encara que no en comparteixo, perquè és precisament d'on venen les crítiques a la sèrie aquesta de drames de TV3, on hi ha diàlegs en castellà, com també els hi ha en català. I aquesta necessitat de creure o de pensar que la llengua única a Catalunya és el català, segueix en la mentalitat, en el curs d'aquesta manera de pensar,
que és d'un sol poble, una sola llengua, una sola cultura i anar a excloure la gent que pensa diferent, una sola ideologia. I aquesta manera de pensar es diu nacionalisme i és una ideologia que és el pitjor que li ha passat a Catalunya els darrers 40 anys. I gràcies a aquesta ideologia que ha anat penetrant la societat catalana, a part de la societat catalana encara sou minoria, encara que us agradaria ser majoria, és la raó de la qual ens trobem en aquest problema amb el conflicte català. A mi el que m'agrada dir-li al senyor Javier, del Partit del Baix, perquè molta gent potser no coneixerà el nom, és que les coses no són perquè sí. Llavors, a mi em sembla molt cínic que vingueu aquí i dieu que nosaltres no defensem la diversitat lingüística i cultural de Catalunya quan vosaltres, els imperialistes espanyols, porteu 300 anys sense respectar la nostra diversitat lingüística. O sigui, és molt cínic que després de prohibir el nostre idioma, després de reprimir-lo, després de perseguir-lo, quan pràcticament l'heu destruït en el 50% del territori de Catalunya... Jo soc català igual que tu. Sí, però em deixes acabar, sisplau. Un cop fet el mal, defenseu l'estatus quo. Heu creat un status quo lingüístic. Aquesta diversitat lingüística de la que parles no surt del no-res. És conseqüència d'un procés històric de colonització castellana. Llavors, tu defenses l'estatus quo i aquesta diversitat perquè ja et va bé, perquè tu el que t'agradaria és que el català a llarg plaç acabés desapareixent. I nosaltres per això defensem que el català sigui l'única llengua oficial a TV3. Em sembla molt graciós que diguis el de vosaltres i nosaltres. Jo soc tan català com tu. I em sap greu, perquè a tu et sap greu que jo sigui català. Sí que et sap greu, perquè a tu t'agradaria una societat una societat en què tothom pensés el mateix, tothom fos independentista, tothom parlés català, ningú parlés castellà. Una societat amb una única ideologia, la nacionalista catalana. Si em deixes que t'expliqui les argumentacions... I em sap greu que pensis així, però tu i jo som i serem sempre catalans. Jo no t'he dit en cap moment que no siguis català, per començar, i segona, si vols, jo t'explico l'argumentació de la meva ideologia i per què jo defenso el que defenso. Jo defenso el que defenso perquè crec que hi ha hagut un procés d'intent de destrucció de la nostra llengua i la nostra cultura durant anys. Crec que això no m'ho pots negar, oi que no? I tant que ho nego. Negues que hi ha hagut un procés de destrucció de la cultura catalana els últims 300 anys a Catalunya? I tant que no. És a dir, hi ha hagut personatges que... Personatges, un Borbó o un qualsevol que passava per allà va prohibir el català. Saps què passa? Que aquesta romantització de la història dient que aquest victimisme que utilitza el nacionalisme català que utilitza tot com un atac contra Catalunya... Victimisme l'utilitzeu vosaltres perquè no volem que es parli el castellà a TV3 quan teniu 40 cadenes... Ja no cola. I més de la meitat dels catalans no ens en passem aquesta mena d'ideologia que teniu, que és tot un agravi per vosaltres, que sou les víctimes... A mi no m'agrada pensar que hi ha hagut un passat en la meva nació en la qual hi ha hagut uns invasors, perquè és el que van ser els Borbons, que nosaltres vam lluitar contra ells perquè en la Guerra de Successió ens van posar en contra seva, suposo que ho saps, i que la venjança contra el nostre... Em sembla que t'estàs anant per altres temes que no és el tema del 100% català a TV3 o no. No m'estic anant, perquè... Però no és una guerra a Catalunya contra la resta d'Espanya. Corona d'Aragó, però bueno. No, una guerra de successió. Sí, i qui va lluitar contra qui? Sobre dos reis. Un arxiduc d'Àustria i un rei. I que diguis que això és una guerra entre uns i d'altres és un desconeixement profund de la història. Jo parlo amb companys que segur que té moltes ganes, però deixa'm que et digui una última cosa. Si no va ser una guerra entre la cultura castellana i la cultura catalana, em pots explicar per què els decrets de nova planta de lo primer que es diu és que s'ha de suprimir les nostres constitucions i prohibir la nostra llengua? Mira, et diré una cosa. Que comparis, que diguis que és una guerra entre Catalunya i Espanya. La cultura catalana i la castellana. Entre Borbons i Àustries... I per què ve el Borbó i prohibeix el català, si no és una guerra cultural? Profund de la història. Aquí m'agradaria fer un incís que sí que com diu bé el company Magí, és que en el moment en què s'instauren els decrets de nova planta es diu que des de llavors les institucions, les lleis i costums de Catalunya seran assimilades a les de Castella. Llavors, això reforça el meu argument del fet que el castellà, l'espanyol, si li vols dir així, ha estat imposat a Catalunya. És un idioma forani que ha estat imposat i porta imposat 300 anys. I si vols no me'n vaig 300 anys. El despreci, l'intent d'excloure el castellà de les institucions, que el baseu en el decret de nova planta, és realment greu. Que fem repassos de la història, el decret de nova planta, de la guerra de successió, etc. Però intentem cenyir-nos un pèl a la pregunta del dia, perquè, clar, un altre dia, si voleu, portem aquí experts i fem un repàs de la història. Ens n'hem anat perquè jo... Jo crec que no cal tampoc que ens n'anem a la guerra de successió, ens en podem anar més a prop. Ens en podem anar a Franco. Arriba Franco... No, ara Franco no. Bueno, és que Franco... És que és l'argument que tenen els nacionalistes. No, però no és que sigui argument, és que a mi m'agrada comentar que
vull dir que defenseu vosaltres dos, per què ha de ser 100% en català? Franco, de fet, és l'origen del problema que continuem arrossegant actualment. És a dir, Franco suprimeix totalment el català. Escolta, Adrià, tu per què creus que no s'ha de reflexar la diversitat lingüística a TV3? Què és el problema? Perquè s'ha imposat... Un moment, que el nacionalisme català, per defensar que està imposant el català a les institucions i a la televisió pública, tregui a Franco, diu molt dels arguments del nacionalisme català. Puc dir-te alguna cosa, un segon? Diu molt del comentari. El català a Catalunya... Ja em sap greu, però encara que no ho vulgueu, el català... Jo parlo català a casa, però el català ho parla el 36% de la població a casa i el 50% parla el castellà. I això no reflexa la diversitat lingüística. I em sap molt greu. Ja li va bé la diversitat lingüística. A tu et sembla bé que Franco suprimís totalment el català? Evidentment, però no t'ho dirà. Com de les institucions, com del carrer, inclús, a la castellano? Evidentment no, però cal parlar tota l'estona de Franco. No, mira, jo vaig més aviat. Quin problema teniu? Només podeu parlar del passat? No podem parlar del present? No podem construir entre tots una societat millor? No podem reconstruir aquesta societat que s'ha trencat per culpa del nacionalisme? Ho hem de fer. Nacionalisme espanyol. Vull parlar del present perquè vull comentar un tuit en referència a això exactament que esteu parlant, el 3002 companys, si me'l poseu, que diu el següent. La pregunta és senzilla, mira, l'estem veient. Vosaltres voleu que els vostres besnets parlin català o no? Si la resposta és sí, només hi ha un camí. Deixeu de parlar en castellà a Catalunya. No importa si l'altra persona és catalana, castellana o xinesa. No importa si és un policia o un funcionari. No ho feu. Aquí realment és com... Puc parlar jo? Castellano, no. Estic totalment d'acord amb això. És del... De qui és el tuit, que no ho veig? Bueno, jo sí puc parlar perquè és del Front Nacional. Endavant. Doncs, bàsicament, el que simplement que sembla molt extrem, el que s'està defensant aquest tuit, és que tu com a català tens dret a parlar català a Catalunya. Bàsicament, jo no vull anar... La diferència entre els imperialistes espanyols i els nacionalistes catalans és que jo no vull que es parli català a Madrid. M'és completament igual. Jo simplement vull que es parli català a Catalunya i que la gent, com a mínim, que després parlin el que vulguin, en família, o que tinguin la cultura que vulguin, però han de saber dirigir-se en català, perquè si la gent no sap parlar català, després tu vols comprar-te una barra de pa... Ja sé que no vols que es parli català a Madrid, encara que a mi m'encantaria, perquè el que... A mi no, perquè sap parlar català a Madrid, si no són catalans. No, perquè... No, però si algú vol parlar en català, no li direm que no. I posats euskera, també, vull dir, no té sentit el que estàs dient, però... M'has tallat ja, però és que anava a argumentar una cosa. Sempre passa el mateix per culpa, o sigui, des dels imperialistes espanyols, que agafeu, i quan parlem de la història, és que el present... Tu vols anar al present. Imperialista espanyol? Jo et considero un imperialista espanyol. Ara em respons que no i dones l'argumentació que vols, però deixa'm acabar, sisplau. Sempre argumenteu que ens anem darrere la història i que tu vols anar al present, perquè tu hi ha una història incòmoda que no t'agrada. I el present és una conseqüència del passat. I el fet de que el 35% només de la població de Catalunya sigui catalanoparlant té uns orígens. I és una política, és la conseqüència d'una política que s'ha mantingut durant centenars d'anys sobre Catalunya per part de l'estat espanyol. I ha passat dictadures, democràcies i reis catòlics, i s'ha mantingut per sempre. Teniu un greu problema si us penseu que això s'arregla només... Ara li respons, és que ets d'agafar una trucada. Em diuen que totes les trucades que passen, ara t'ho respondrà, no et preocupes, Magí, les ets d'agafar. I ara ens està trucant el 936670022, recordo, el Jordi, des de Cardedeu. Endavant. Hola, bona tarda, com estàs? Bona tarda. Primera vegada que truca vostè, no? Sí, senyor. Endavant, aquí és benvingut. Val, doncs, a veure, jo volia dir que TV3 ha de ser 100% en català. Entre d'altres coses, perquè és l'única televisió que manté la seva programació en català. I perquè Televisió Espanyola a Catalunya cada vegada ha anat arraconant més el que és el nostre idioma. De fet, en aquests moments Televisió Espanyola el que està fent és emetre programes minoritaris en fan uns informatius en català, company? Sí, però, a veure, un informatiu no és el mateix que el que emetien abans, que era el Rondo, que era, jo què sé, programes que tenien una consistència que tenia... El Rondo amb Albert Lesan, que ara el fem aquí a TVCAT Rondeando, però era un apunt. Sí, però que abans emetia Televisió Espanyola a Catalunya per tot Catalunya. Sí, però ja no s'emet, però s'ha cancel·lat el programa, no és que s'emeti en castellà o no, és que bàsicament s'ha cancel·lat. Però és que abans també s'emetia alguna pel·lícula en català a Televisió Espanyola a Catalunya, també s'emetia algun magazín, ara tot això ha desaparegut. Doncs recollim les teves queixes. Jordi, des de Cardedeu, moltes gràcies per la trucada i tenia la paraula, si no m'equivoco, el Javier, comentant també una mica la trucada i el que estaves dient amb ell. No, l'únic que vull dir és que aquí hi ha una societat catalana que està trencada en dos, una part que és nacionalista i que vol imposar el català a les institucions, a la televisió i arreu,
i anar arraconant el castellà, i una altra societat on vol pluralitat, vol castellà i vol català també. I és reflexar la diversitat cultural que hi ha a Catalunya i és el que ens fa rics. Però és que el nacionalisme va en contra d'aquesta diversitat. El nacionalisme va en contra... Digues. Crec que és interessant l'apunt que has fet de que sí, tenim una societat fragmentada en dos, catalans i castellans. Catalans són aquells que parlen català, s'estimen la terra i defensen que nosaltres tinguem un... I pensen igual que tu, no? No necessàriament. Tenim un aspecte polític molt ampli, una ideologia molt àmplia, però sí que és veritat que el que ens caracteritza els catalans és que defensem el català... Adrià, el que em dona la sensació... Però també hi ha catalans que parlen català... El que em dona la sensació és que estàs dient que només és català el que és nacionalista català. No, t'ha dit el que parla català, però... Jo soc català i m'estimo Espanya. No necessàriament. Soc barceloní, soc català, soc espanyol i soc europeu igual. I francès. I del món també. Això ho va dir l'altre dia el company López. I no tinc cap problema en dir-ho. No tinc cap problema. Tu defenses el català, llavors? Evidentment, estic parlant en català aquí a la televisió. Oh, gràcies. Escolta, jo parlo català a casa i no tinc cap problema amb el català. Jo defenso el català, però també defenso el castellà. Perquè, encara que no us agradi, els nacionalistes tenim dues llengües a Catalunya. Dues. Tres. I torno a dir tres, que t'ho sempre de l'occità, però bueno, és igual. La pregunta és... Després seguim parlant de l'occità, és que tinc una altra trucada i ara sabeu des d'on? Des d'un poble que no ens ha trucat mai. Jo el coneixia, aquest poble, però clar, és d'aquells que tenen pocs habitants, però són molt ben reconeguts aquí també, a l'Opinayuz, i tant que sí. Vila de Cavalls, però clar, no recordo. Sí, Marc, clar, recordava el poble i no qui ens trucava. Marc, bona tarda. A mi, bé, vaig ràpid, m'agradaria fer-li una pregunta al company de Valls que diu defensar el bilingüisme a Catalunya i m'agradaria preguntar-li si, com a català que diu que defensa el bilingüisme, per què no el defensa en què, quan va a la farmàcia a comprar un producte, aquest producte sigui en català també? O quan va al cine, que tinguéssim els mateixos drets lingüístics d'anar al cine i veure una pel·lícula en català? O anar a l'IKEA a comprar un moble i que també estigués en català, etc. Perquè defensar qualsevol altra cosa és pura hipocresia i condemnes a que, com molt bé deia el tuit de l'Eva Pesquera, en 2 o 3 generacions el català sigui una llengua exterminada a casa nostra. I amb això acabo. Moltes gràcies. Ara comentem la teva intervenció, que recordo ha dit que si vas que has de demostrar ser més català si vas a la farmàcia i compres medicaments en català. És a dir, si és el medicament que et salva, si és en castellà no el pots comprar. Saps què passa? És que el problema... No ha dit que ha d'estar en català? No, ha dit que tu puguis comprar-lo en català, però... Vale, jo havia entès que havia de ser català el medicament. No, en plan proteccionista. Que ha d'estar en català... Si hem de comprar només medicaments catalans... Sí, ja ho anava a dir jo. El problema... Disculpa l'oient. Hi ha algunes farmacèutiques que no etiqueten en català. El problema és que hi ha part de la societat catalana, nacionalista, que considera que ets menys català per parlar castellà. I és que el castellà és un patrimoni. El castellà és una llengua que és un patrimoni de Catalunya, encara que us sàpiga greu, encara que no us agradi i encara que esteu tancats només en la llengua que defenseu, que és el català i l'occità. Molt bé, vas aprenent. Encara que el castellà desplaci el català... El castellà no està desplaçant el català. El català es parla cada vegada més a Catalunya i no hi ha cap problema amb el català. Nois, vull comentar un vídeo interessant que avui preparant el programa he vist sobre TV3, òbviament. Una presentadora, ens remuntem al segle XX, si no recordo malament, una presentadora que ara desconec el nom, quan encara permetia trucades, TV3. Recordem que l'Opinayuz i el Catalunya Opina i el que fem de TVCAT són els programes, i en general tota la cadena, que aposta per les trucades, pels oients. TV3 llavors al segle XX sí que ho permetia, però mirem el vídeo i el comentem, el número 10. Pero no entiendo mucho el catalán, por favor. Aleshores jo procuraré parlar a poc. Pero no, en catalán no me lo diga mucho porque entonces no sabría contestarle nada. Vamos, algunas cosas, ¿no? Pero no tanto. Aleshores sí que jo el que puc fer és parlar molt a poc, perquè vostè m'entengui. Anem a intentar-ho? Anem a provar-ho? Aleshores jo li recomano una cosa. Miri, vostè pot seguir els cursos de normalització lingüística i dintre d'uns mesos jo espero rebre-la i que ens entenguem les dues en català, d'acord? Mira, interessantíssim aquest vídeo perquè jo crec que et donarà molt a comentar amb els nostres tertulians, amb el Javier, amb el Magí, amb l'Adrià, però també amb l'Olga, que ens està trucant des de Barcelona. Olga, bona tarda. Hola, bona tarda. Molt bona tarda, senyora Olga. Com està vostè? Miri, jo fa temps que no li escoltava la veu. En aquests senyors que diuen que ha de ser en castellà, que pensin que l'idioma de Catalunya és el català. El que passa que els catalans
També parlem en castellà perquè som bilingües. I si algú parla en castellà, nosaltres automàticament ja li parlem en castellà, perquè torno a dir que som bilingües. Per tant, jo crec que està bé que si algú no sap el català es pugui expressar en castellà també, a qualsevol televisió. Però no que llavors es comencin a dir que el català s'ha d'abolir o no es pot parlar perquè la gent vol que parlin en castellà i així ho entén tothom. Escolti'm, jo penso que a Madrid també haurien d'aprendre una mica el català, que els aniria molt bé, com nosaltres parlem català i castellà. Perquè ens puguem entendre en tothom. Bueno, jo el que volia comentar és que, bueno, aquest gran... Acomiado la trucada, però ella t'escolta, la Olga. Moltes gràcies, Olga. Jo el que volia comentar, parlant d'això de sempre... I ara tornem al vídeo, comenta la trucada. Si parlen en castellà i tu, la persona no sap castellà, li has de parlar en català per ser més amable o més bona persona o ser un bo, jo crec que no li estàs fent un favor a aquesta persona, perquè si aquesta persona viu a Catalunya necessita saber parlar el català, vull dir, és una llengua imprescindible. Llavors, el que fem molts catalans d'anar a una botiga i demanar una cosa en català i que et responguin en castellà i tu, doncs, canviar-te l'idioma, jo crec que és un error. I el que estem fent és causar que hi hagi una població que no acaba aprenent aquest idioma o que li tarda més a aprendre. I ara anar al vídeo. Aquest vídeo em sembla fantàstic, em sembla estupendo, no? Sí, la recepta perquè no es parli castellà a TV3 és no responent en castellà. Però és que ho enfoqueu malament. No és que no es parli castellà a TV3, és que s'ha de parlar en català. Ja, però si truca... Mira, per exemple, aquí perquè som una televisió privada i com vas dir l'altre dia podem fer el que vulguem, però l'altre dia ens trucava una persona, el Luis Carlos, si no recordo malament, des de Fuengirola, que està a Andalusia. Allà potser no entenen el català. Sí, bueno, però jo entenc que... O s'expressa millor en castellà. Sí, bueno, però jo entenc que la TV3 és la televisió nacional de Catalunya o la Catalunya autonòmica que tenim ara mateix, que és una part, i que bàsicament ha de ser la televisió que ha de parlar només en català. És que si no, no n'hi haurà ni una. Jo, si truco algun dia parlant en castellà a la televisió francesa, no me l'agafaran, o si parlo trucant en català a les centrals... Ja, però la televisió francesa no és el teu estat. Bueno, clar, però nosaltres el que volem construir és un estat i una nació, llavors s'ha de començar per ser coherents amb els nostres objectius. Nosaltres volem que l'única llengua oficial sigui el català, llavors aquest mentrestant arribem a un estat català, doncs jo crec que el que hem de fer és defensar coherentment la nostra identitat nacional i que la TV3, que és les poques migues que ens deixa l'estat espanyol per expressar-nos en la nostra llengua, que agafin 4 botiflers d'Esquerra, que la porten i de Junts per Catalunya i comencin a ficar... Això mateix diu el Ramon Cotarello. Em sembla perfecte el que diu Ramon Cotarello, perquè jo no sóc ell, però a mi que agafin i comencin a ficar aquest rotllo bonista d'anem a representar el castellà perquè es parla aquí, bueno, doncs que agafin i parlin... Magí, em sap molt greu, però jo estic veient aquí una defensa d'unes posicions polítiques per part de l'Adrià, del Magí, també de gent que ha trucat, que estan donant l'esquena a la meitat de la cultura catalana. Perquè el castellà és patrimoni de Catalunya, us agradi o no us agradi. I mentre hi hagi unes opcions polítiques que defensem això, seguirem lluitant per defensar el castellà a Catalunya. I el fet que hi hagin hagut crítiques a drames TV3 per parlar castellà en parts dels episodis és molt greu. És molt greu perquè el 99% de la programació a TV3 és català. És català. Fins i tot quan es va fer l'entrevista a l'alcalde de Medellín que comentava l'altre dia... La tenim. Agafa una trucada i la mirem. Què et sembla? Perquè és un dels vídeos que teníem preparats, que inclús Ada Colau li va fer de traductora. Agafo la trucada primer, ens estan trucant ara des de Tarragona, des de la província de Tarragona, des de Valls, concretament. La Eva. Eva, molt bona tarda. Com està vostè? Hola, bona tarda. Endavant. Molt bé. Mira, jo li volia preguntar al Javier, em sembla que es diu, el noi que té Units pel Canvi. Sí. Ell considera, se suposa, que Catalunya és bilingüe i que, per tant, la televisió ha de ser un reflexe del bilingüisme de la societat. Molt bé, em sembla correcte. Aleshores, ell també diu que ell és catalanoparlant, que a casa seva parla català, i que, evidentment, ell ve a la tele a defensar les seves idees en català. No obstant, jo estic mirant el seu perfil de Twitter, on no hi ha cap tuit, ni cap retuit de ningú que parli català. No és veritat. A mi em va fer retuit un dia que estava parlant en català, perquè, clar, com promocionem el programa... Val, sí, excepte quan parlen d'ell. Però la meva pregunta és, si la meitat de la societat catalana parla català,
Per què ell, l'opinió de la meitat de la societat catalana li és igual i quan entra a Twitter només parla dels seus? Sí, puc respondre? Pots respondre i després mirem el vídeo, però deixa'm acomiadar la trucada. Eva, des de Valls, moltes gràcies per trucar al programa. A veure, primer de tot, jo parlo català a casa amb el meu pare i castellà amb la meva mare. Sí, no t'has de justificar. Segon, jo estic aquí parlant català. Jo no tinc cap problema en parlar català. No és veritat que no hi hagi cap tuit, dels recents probablement sí, no és veritat que no hi hagi cap tuit en català, sí que tuitejo en català, però tuitejo més en espanyol, en castellà, perquè tinc seguidors de fora de Catalunya que si no no entendrien el català, el qual és bastant evident. Mira, és que aquí m'estan punxant el teu perfil de Twitter just ara, els companys de producció. Bueno, això són retuits, pel que jo veig, no veig tuits últimament, però entenc que aquesta és gent del teu partit, no? Alba Gómez, de fet, va venir la setmana passada. Toni Cantó. Manuel Vall. De totes maneres, considero una mica estrany anar jutjant en quin idioma parles, però és que és precisament aquest fet el problema en qüestió. El problema del nacionalisme i de certs partits polítics que persegueixen, entre cometes, aquelles persones que no parlen castellà. Has de tuitar més en occità. També ho hauria de fer, això. Va, mirem el vídeo de l'alcalde de Medellín, el número 14, que el vull comentar. Si la política ha d'anar cap aquí, cap a incorporar persones que venen del carrer. No entiendo bien la pregunta. En español. Castellano. Si la política tiene que ir hacia personas que pisen más la calle, que entiendan más la calle. Ya. Sí, ya está. Muy bien. Se la puede hacer muy claro. Hago de traductora sin problema. Bueno. Això recordo que era una entrevista que feia Laura Rosell, quan era presentadora del programa Fax, a l'alcalde de Medellín, que es feia amb una traducció castellà-català. I aquest és el tall curt, perquè li demana fins a 2 o 3 cops que li parli, sisplau, en castellà, que no ho entén. I la Laura Rosell encara no, i va haver d'intervenir l'alcaldessa Ada Colau perquè és que la bogeria nacionalista arriba fins a tants nivells que portes a un home de Colòmbia, de Medellín, i li parles en català amb una traducció simultània. Però no veieu que tenim 2 idiomes oficials i que... Tres idiomes oficials i que tothom entén... Ai, l'occità, Javier, que avui et veig fent un tuit amb occità. No et votaran, allà a la Vall d'Aran. Tothom entén el castellà en aquella sala, que li parli en català, no té cap sentit. Que no té cap sentit. És que sembla greu. Jo ho veig molt greu. Esteu donant l'esquena a la cultura catalana, també, a la cultura castellana. Esteu donant l'esquena a la cultura castellana, no a la catalana. I l'esquena ens l'ha donat la cultura castellana a nosaltres? La cultura castellana és la teva cultura, també. El respecte ha de ser mutu, no creus? Tu tens cultura castellana. I alemana, també, si vols. El que vulguis, però tu... El cognom ho dius? Sí, Hildebrandt. El castellà també és patrimoni teu. Porter al València de Hildebrandt. I mira, i jo defensaré també que tu, que sigui teva, sigui patrimoni teu, la llengua castellana. I la cultura castellana. Entenc que no vulguis, però jo ho defensaré. No em fas cap favor. De fet, és interessant per la cultura castellana, que tant s'estima la catalana i hem d'avançar junts, com dius tu. És una cultura que no es preocupa en cap moment per utilitzar el català. Fixa't en, per exemple, Ciutadans o el Partit Popular al Parlament. Són els castellans, en aquest cas, són gent que, com per exemple passava amb la senyora de TV3, podria ser que portessin bastants anys aquí en el país i n'hi haguessin fet l'esforç d'aprendre català. I, a més, és una cultura que el que trobo més fort és que tenim un idioma en clara regressió, que és el català, i no s'està fent absolutament res ni per protegir-lo ni per promocionar-lo. I no cal que diguis castellana a la gent que parla castellà, perquè si és tan catalana com tu... Adrià, tinc una pregunta, abans que agafi una trucada del Claudi, que està al telèfon. Si tu fossis presentador d'aquest programa, és a dir, estiguessis aquí, i ara qui truqui, que el Claudi parla en català, però qui truqui i parles en castellà, com l'atendries? Igual, exactament igual que ha fet la noia que apareix a TV3. Igual, és a dir, si parla en castellà, diem que no l'entenem... Crec que és el model a seguir. Crec que és el model a seguir perquè... El model a seguir és fer-nos els tontos, perquè sí que l'entén. És un model d'exclusió, és un model d'exclusió que el que es vol fer és eliminar tot el castellà de Catalunya i només defensar el català. No pot ser que una persona que ha estat aquí a Catalunya 5, 10 anys no sigui capaç, ja no dic de parlar-lo, com saps que l'espectador porta 5-10 anys? Com saps que l'espectador que truca porta 5-10 anys? Perquè a mi aquí em diuen José, de Igualada, i jo no sé qui és.
puc argumentar sobre això, si no fa res? Agafo la Després, trucada i vale. m'argumentes que Vale, està sí. delirant... Bueno, delirant no, està frisant el Claudi per atendre'ns en directe. No, l'atenc jo. Per parlar en directe. Claudi, des de Barcelona, molt bona tarda. Molt bona tarda. Endavant, Claudi, 6è dia seguit que truca ja. Sí, Endavant. bueno, mira, jo seré molt clar. Jo les coses les veig molt clares perquè, a més, les veig des de fora. Una de les coses que em sorprèn és que aquí hi ha gent que diu que som europeus i no ho sento parlar ni en anglès, ni en francès, ni en alemany, ni en italià, ni en català, que encara té més conya. Jo comprenc que els catalans, veient la ignorància dels espanyols, es vegin obligats a parlar-los en castellà. El que no entenc és que els nacionalistes nacionals de la nacionalitat castellana es considerin nacionalistes nacionals de la nació espanyola. Carai, llavors, què passa? Que són dues nacions en una. Doncs llavors aquí es tindrien que aclarir. A part de que el dels decrets de nova planta continua i continuaran perquè la creació d'Espanya, de l'estat espanyol... Sembla que s'ha tallat la trucada, però bueno, ens està dient que el decret de nova planta continua. Magí, queda res de programa, et dono 20 segons i t'haig de tallar. 20 segons, aprofita'ls. Evidentment, el decret de nova planta continua i, evidentment, l'Espanya que tu entens, que és la que tu entens és en la que la llengua comuna entre totes les parts és el castellà, sento molt dir-te que només té 200 o 300 anys, perquè neix el 1714 i neix de la imposició borbònica. O sigui que, si no t'agrada la història, em sembla estupendo, però si vols entendre el present de Catalunya, obre un llibre. Estàs molt equivocat. Un altre dia discutim si està molt equivocat o no. Magí, moltíssimes gràcies, Javier Darauskin, per venir al programa. A vosaltres. Magí Hildebrand i gràcies. Adrià Julià, també benvinguts. I ens veiem en el proper dia que vens... Bueno, encara no, això s'ha discutit. Tu sí que ens veiem dimecres. Sí, ens veiem dimecres a donar Dimecres de Bat a 3 amb Tomàs, Eric Encinas i Magí Hildebrand.